A Ser Catalunya, connectats. Marta Palencia. Avui des del Connectats ens tornem a endinsar en l'àmbit de les webs, del posicionament de la nostra web, com a empresari o bé com a professional. I la veritat és que ens saben un munt a l'agència de màrqueting digital Einnova. I avui em ve molt de gust presentar-vos a una altra de les persones que hi treballa, que hi col·labora, com és la responsable de màrqueting i coordinadora de projectes web, Merche Fontanals. Merche, bona tarda, benvinguda. Bona tarda, moltes gràcies. Tenia ganes ja de que vinguessis al Connectats, a parlar amb nosaltres. Encantada, gràcies. A explicar-nos encara més què és això del posicionament web. Perquè és ben cert que a vegades molta gent ho diu així com de passada, però fins que no s'hi troba per la seva empresa o per la seva professió, no sap ben bé què vol dir això de posicionar la teva web. Com els explicaries? Mira, posicionar la web vol dir trobar-la amb facilitat a Google. Això vol dir que tu pots tenir una pàgina web fantàstica, amb uns productes meravellosos, atendre estupendament als teus clients, però si aquests clients no et saben trobar, això no serveix de res. Es queda nul. Exacte. Aleshores, el que nosaltres proposem és que estiguis com si fos en un carrer principal d'una gran ciutat, en lloc d'un carreró sense sortida de qualsevol poble petit en el qual difícilment t'arribarà molta clientela. La imatge és bona, eh? Això sempre ens ajuda, jo crec, a tots, no? Sí, jo crec que... Parlant del pla físic o de l'àmbit digital. Sempre estem traslladant-ho a l'àmbit digital. Seria el símil per fer-nos la idea de què vol dir estar posicionats a Google. Doncs estar en un carrer principal que té molt tràfic de persones, a més persones que van a buscar, volen comprar, volen trobar algun producte, algun servei, i això s'ha d'aprofitar. És el millor que pots tenir, clients potencials interessats en comprar-te i en el teu producte o servei. I hi ha una cosa que està clara, i és que avui en dia qui es vol potenciar més a nivell de vendes o a nivell de serveis, doncs és certament fent arribar les seves propostes a la xarxa, perquè allà es distribueix per tot el món. Vull dir, ja no és només el que tinguis tu i el que ofereixis tu físicament, en un lloc concret, tu parlaves de botigues, pot ser botigues, estudis, el que sigui, sinó que la finestra enorme que ens permet internet és increïble. Llavors, el que dieu des d'Einnova és que un ha de saber, doncs, moure-la bé. M'imagino que la idea és aquesta. Com ho feu en concret des d'Einnova? Què proposeu a la gent? Els professionals, els empresaris... Mira, realment internet és tan extens que no ens ho podem ni arribar a imaginar. No ens hi cap al cervell la capacitat que té internet. Per això, tots els nostres esforços com a empresa haurien d'anar canalitzats cap a potenciar l'àmbit d'internet, perquè és per on realment podem vèncer totes les dificultats que ens puguin arribar per altres llocs. I val la pena fer una aposta forta. El que voldríem, o el que proposem des d'Einnova, és que la teva pàgina web sigui visible d'una forma fàcil i ràpida per qualsevol usuari que et trobi. Com ho fem? Doncs nosaltres diem que la teva pàgina web ha d'estar ben entrenada. Imaginem-nos que la pàgina web és un esportista. Clar, jo deia, entrenada, ara el Merche ens parla com si féssim un entrenament. Exactament, anem a fer un símil, que potser és molt més fàcil perquè al tractar-se d'un tema tècnic a vegades si no crea una mica de confusió i segurament tothom entendrà el que vol dir entrenar-se d'una manera o altra. Doncs imaginem això, que la web és un esportista, que volem que guanyi les Olimpiades, la medalla d'or. La pàgina web, La pàgina web. Tanto el que ens està dient la Merche, la pàgina web com un esportista. Exactament. Doncs què faríem? Entrenar-la. Per entrenar-la necessites un bon entrenador per arribar a una fita important com podria ser el que deia abans, les Olimpiades, medalla d'or. Això no ho fem d'una forma immediata, ràpida i en un període curt, no. Igual que un entrenament d'un esportista, necessita la seva rutina, el seu entrenament, el seu temps. O sigui, primer, s'ha de tenir paciència. S'ha de contractar algú que en sàpiga, que tingui experiència, un experto en Google. Si busqueu expertos Google en el cercador, trobareu Einnova, perquè realment Google ens recomana com a experts en posicionament. El que val la pena és això, confiar, tenir clar que això és un procés a mig llarg termini i invertir. Aleshores, a partir d'aquí,
fem un entrenament amb el qual és un tema tècnic, potser tampoc val la pena entrar en detalls, s'ha de confiar en que el tècnic està fent tots aquests canvis adaptats de la teva web perquè Google la posicioni i la posi amb la classificació seva amb les primeres posicions i això ja ens en encarreguem nosaltres. Això despreocupa't. Nosaltres directament fem totes les tasques necessàries. Després, als primers temps, tothom es posa una mica nerviós perquè vol resultats, encara que ho diguem sempre. Sí, tots volem ràpidament resultats. Doncs, encara que avisem, sempre al cap de poc temps, escolta, encara trobo que... Bueno, hem de tenir paciència perquè al principi són els primers minuts, els primers dies que, com els esportistes, tens agulletes i no aconsegueixes resultats. Però aquesta feina que s'està fent de fons, aquestes agulletes que estàs tenint, arribaran a bon termini. O sigui, és una carrera de fons, alhora. És una carrera de fons. És fer-ho bé, plantejar-ho bé, assessorar-se bé amb professionals, que això també ho diem molt aquí en el programa. O sigui, anar a parar amb gent que esteu formada per donar l'assessorament concret en, per exemple, avui estem parlant de posicionament web, d'altres en desenvolupament d'apps, el que sigui. Tenir-ho això molt clar i confiar, que tot això vols dir que és una carrera de fons i després, el que dèiem, és una finestra al món, perquè és que internet és el que ens dona. I això és brutal, i poder parlar del que un fa a nivell mundial és fantàstic, no? Sí, el que hem de fer és les posicions, les hem d'anar assegurant, és a dir, no serveix de res de repent estar un dia posicionat a dalt de tot per una sèrie de paraules clau i baixar de cop, o sigui, normalment això nosaltres li diem en el món de l'esport seria el dopatge, no? No es poden fer trampes a Google. Si fas trampes a Google tens moltes probabilitats de ser penalitzat i de caure. Exacte, i de caure, amb la qual també la feina s'ha de fer ben feta, una feina constant, regular, ben feta i els resultats arriben. Nosaltres demanem sempre paciència dels primers mesos, però tenir el projecte de posicionament a un any vista. O sigui, tu no pots plantejar fer el posicionament 3 mesos i a veure què passa i després ja veurem. Perquè si fas una anàlisi en 3 mesos haurem fet molta feina com a l'esportista de principi, que haurà tingut moltes agulletes, s'haurà esforçat molt i no haurà guanyat cap medalla. Nosaltres volem guanyar medalles. Per guanyar medalles necessitem un any. Nosaltres demanem un any com a temps de marge, que no vol dir que traguem un any en posicionar, ni molt menys, però sí per tenir el retorn de la inversió, que és el que al final tothom vol. Nosaltres volem tenir una inversió i recuperar-la i guanyar-ne d'aquesta inversió. En un any, tots els clients que tenen la paciència de quedar-se i de confiar aconsegueixen resultats. Doncs Merche, avui m'ha agradat molt que ens poguessis explicar tu des d'Innova com va això del posicionament web, què pot fer per l'empresa, pel professional que vulgui potenciar-se, i t'esperem un altre dia perquè ens continuïs explicant més coses. Moltes gràcies. Fins aviat. Adéu. Connectats a la SER. Sometime I wanna rap like that. Sometime I get a hump in my back. Sometime